el fred ja ha vingut, com creus que la crisi afecta el consum de calefacció? Si utilitzes més mantes, si l'has augmentat, l'has reduït. Quina visió pots donar sobre això? Suposo que sí, que utilitzes més. Més calefacció, més mantes. Si tens fred, t'has de tapar. És cert que es gasta molt i no crec que puguis estalviar gaire, perquè de fred em fa. No he pensat utilitzar ni més mantes, ni estufes de butano, ni coses d'aquestes. No, posarem la caldera i si no podem pagar, llavors ja passarem fred de cop. Ja dona el nord i tenim que tenir, no l'estufa, no, sinó el radiador encès. I luego ja a la tarda, ja més tard, posant la calefacció. Però és una casa molt gran i costa molt. I hi ha que estraviar una miqueta. Bueno, mira, la calefacció s'encén quan fa molt fred. Ara mateix una estufeta de butano i quan fa molt fred llavors la calefacció. I allí dues mantes més. Fem servir la calefacció de gas ciutat. Llavors l'únic que fem és bueno, mirar de les hores que fa més calor de dia, mirar de posar-la al mínim perquè no es dispari tant i a la nit, pues, quan fa més fresca, apagar-la. Ai, a la nit mirar d'apagar-la i que es dispari al dematí, que és quan fa més fresca. Intentaré reduir la despesa corresponent a la calefacció de gas i sí, tirarem de flassades i el material tèxtil, clar. Bueno, ara comença el fred, doncs comencem a posar les calefaccions. La meva és elèctrica i és molt cara, vale? I bueno, intentes baixar la temperatura. Vull dir, si abans la temperatura de confort era més alta, doncs ara que sigui un parell de graus més baixeta. Pues sí, hem hagut de rebaixar i estem buscant altres mesures alternatives perquè tenim la calefacció elèctrica i llavors ens surt excessivament car. I estem mirant a veure quines altres opcions podem trobar per rebaixar el preu. Sí, sí, vaig amb volar per casa. La veritat és que, bé, jo ara res fa un any que visc sol al pis i bueno, doncs la calefacció xupa molt perquè és elèctrica, o sigui que anem amb polar i moltes mantes i si pots, doncs convides algú a dormir que et donis calfureta. Bueno, simplement que es consumeix igual que sempre i que tot és, i va pujant, per tant és més car i bueno, s'ha d'intentar reduir el consum, això és evident. Hem tingut que posar l'adredon. I com que és molt cara la calefacció, doncs clar, tenim que encendre més tard. A casa sí que utilitzem, tenim el gasoil, però intentem tirar més també de la llar de foc. Jo a la meva vida de setmanal ja m'ho noto, quan vas a comprar, pues, jo què sé, pilles més verdura o saps coses que costen més diners i llavors a l'hora de l'oci també es nota que, bueno, mira, doncs tal dia no surto, o fas cosetes més econòmiques, saps, t'ajuntes a casa, es fa com més caliu, mira, potser serà bo i tot. Mantes més que la calefacció encara no l'hem posada. Esperem una mica més endavant perquè està molt cara. Que aquí dintre fa més fred. Un altre any aquesta data encara no feia tant fred, ha vingut de cop. El que ara es ven molt és les bates per estar per casa, una peça que s'havia perdut fa molt, doncs ara es tornen a demanar. Precisament per això, perquè ara la gent pues, no posa tant la calefacció o bé la posa més baixeta i llavors, pues, clar, a les cases fa fred. I més aquí a Cardedeu, que fa molt de fred. Però sí que és veritat, sí que hi ha una demanda... Bueno, és que abans no es venien. Abans no es venien i ara tothom vol aquest tipus de bata. O pijama manta, també. Els pijames manta també s'estan demanant molt. Precisament per això.